Estimats pares, us sento però no podia més. No heu parat de discutir des que vam començar el creuer i per això he decidit tocar el dos. Recordeu aquella illa tan petita que vam veure ahir a la tarda? Aquella que no era gaire més gran que un camp de futbol i que tu, mare, vas dir que seria un bon lloc per abandonar-hi el pare si no parava de rondinar? Doncs aquí m'he quedat. Hola, avui us vull donar 10 motius per llegir aquesta obra, L'illa de Paidonèsia. Primer motiu, pel títol. L'illa de Paidonèsia és un títol preciós i si sabeu una mica de grec ja veureu d'on ve la paraula Paidonèsia. Ve del grec paidos, que significa nen, amb la qual ja tenim una miqueta de l'argument de l'obra. Segon motiu, per l'autor. L'Oriol Canosa, a part de ser escriptor, és llibreter de la llibreria Pebre Negre i evidentment una persona que tot el dia està rodejada de llibres, doncs segur que sap molt bé què és el que els agrada més als nens. Tercer motiu, pels dibuixos. Els dibuixos són del Gabriel Salvador, que té molta experiència amb il·lustració de llibres infantils i jo crec que ha fet un treball magnífic amb unes il·lustracions que són a vegades tendres i a vegades divertides. Quart motiu, pel premi. És una obra que l'any 2016 va guanyar el Premi Folch i Torres. És un premi dels més importants en literatura infantil i juvenil en llengua catalana. Penseu que el va guanyar el Joel Senell fa una pila d'anys amb Patancràs Xinxulaina o també el Sebastià Sorribas amb la seva obra superconeguda El zoo d'en Pitus. El cinquè motiu seria pel format. És una obra que està editada per La Galera en tapa dura i després també és molt bonica de contingut, com estan vinculades les il·lustracions amb el text, fins i tot les guardes, i aquí al final també té un bonus extra del Gabriel Salvador que ens ha regalat una altra il·lustració. El sisè motiu seria per l'argument. Una illa on hi ha un nen s'independitza dels adults i crea la seva pròpia república, on m'he d'apuntar? Suposo que seria el que dirien molts dels nens que llegeixin aquest llibre. Una raó de pes, evidentment, també per llegir aquest llibre és pel protagonista, el Nicolau. És un nen que, a part d'això que fa una cosa molt estranya com és independitzar-se dels pares amb 9 anys, sembla tenir moltes més llums que molts dels adults que apareixen aquí en aquesta obra. El meu vuitè motiu seria per una adulta. En aquest cas seria la Rosa Magnòlia, que és la presidenta de les Nacions Unides i que tot i que al principi té bastanta reticència, evidentment per qüestions burocràtiques, al final acaba acceptant l'illa de Paidonèsia com un país més dintre de les Nacions Unides. El novè motiu seria l'Ester Peralta, és la mà dreta del Nicolau i és la ministra d'Obres Públiques i un parell de coses més. Doncs aquesta noia és una noia amb molt de caràcter i que ajuda molt al Nicolau amb la seva empresa en aquesta illa. I ja per acabar, l'últim motiu seria que si amb tot això que he dit no us he convençut, doncs que a mi m'ha agradat molt i espero que a vosaltres també us agradi. Us animeu a llegir-la?